Hola, molva no despedas. Saludem porque arriba el test de magazine esperen que estén cómodos espero que volen compartir tantos gostes. Anima a hablar. Tema de cinema y de literatura. Tod que per dos parts es d'afins a una etapa histórica que no ha de olvidar, que es el franquisme. Enmuguta gusta aprovechar la visita a Gandía del director de cinema Gandía mes internacional, Eloy Enciso, director de películas como Longa Noite. Y es que se ha hecho desde el departamento de cultura de l'Ajuntament de Gandia una sèrie, un cicle que inclou projeccions entre les seues pel·lícules, eh, tallers, xerrades, eh, també adreçades a estudiants del campus de Gandia i hem aprofitat que estava a Gandia i hem quedat amb ell en la Casa de Cultura que ha estat allí acompanyant a un amic com és el Enric Juliana, que és autor del llibre Aquí no hem vingut a estudiar que també ens situa en aquesta època del franquisme. Així és es que ens anem fins al Jardí de la Casa de Cultura per a parlar amb Enric Juliana i amb Eloi Enciso. Doncs bé, estem a la Casa de Cultura de Gandia per a parlar d'aquest assumpte, així veuen, Focus Eloi Enciso. Tres escenaris, Casa de la Marquesa, Teatre Serrano i Campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. Eh, parlem de l'OI Enciso perquè són diferents formats els que van a, a treballar un poc el treball audiovisual d'aquest director de cinema internacional i té bona relació amb Gandia, que anem a conèixer i està amb nosaltres, Eloi Enciso. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, què tal? Bueno, estem a la Casa de Cultura, que és un dels escenaris eh, per a conèixer, apropar-nos al teu treball cinematogràfic. Eh, abans de res, anem a crear idea, jo que tens una relació directíssima amb la ciutat de Gandia. De fet, Eh, tu t'has format ací en un institut i després en el mateix campus de Gandia de la Universitat Politécnica de València, no? Exactament, sí. Jo vaig créixer a Gandia i vaig estudiar a l'Institut Nou i després vaig fer la, els primers anys de carrera, no? vaig, vaig fer-los a l'escola universitària de Gandia, a no? la Politécnica, d'aquell que jo estudiava a Forestals i vaig fer, de fet, de la primera promoció de, de l'escola de, de, de Gandia, ah. l'escola universitària. Eh, Comenta'ns per què el Vallès centrar en, eixa, en esa disciplina i quina és la valoració que faries després de, teus de treballs, dels teus eh, llargmetratges, eh, sobretot parlem de Longa Noite, que està projectat així en, en Gandia, Eh, com el va donar per dedicar-te a aquest àmbit? Pues va ser un, no, no va ser una cosa que vaig ser d'un dia, un dia cap a l'altre. Pero bueno, eh després de estudiar eh aquesta carrera, no, i de de llicenciar-me, vaig estar un un a mi ja m'agradava el el cine. El cine pot també té algo algo que vol té que veure, també poden parlar d'això. això. I bueno, i arribat un punt, doncs eh vaig començar a fer algun curset, algun taller i bueno, i poc a poc em va a envalentonar, no, després ja anar a una escola de cinema i començar a fer els meus, els meus treballs. eh, satisfet de quina ha estat l'evolució del teu treball eh, cinematogràfic? Doncs sí, estic, que es, es, estic content, és, un, és una... És una carrera de fondo, diguem, no? tota, tota disciplina artística, no? qualsevol ho és, no? però, però jo crec que especialment no? la, de, la del cine i especialment quan, quan treballes a un àmbit que no és el, el, el convencional, el, el, el més comercial, diguem, i, i ahí, bueno, pues te, has d'anar poc a poc, no? És un poc l'obra, la, la, obra, la, la carrera, no? No és tant un, un, una, un, bueno, desenvolupar uns, un èxit molt concret, sinó que és una, bueno, intentar fer una, una certa coherència no? amb el que fas. Podríem dir que més que l'èxit el que busques és el reconeixement del teu treball. De fet, ahir podria entrar un poc eh, eh, en aquest concepte que tens de cinema, ahir sí que entra el CinePod, eh, per allò del cinema d'autor. Eh, tu en el Cinepot ja se te valen obrir els, eh, els ulls? Va ser, va ser ahir, quan, sobretot retrospectivament, quan jo pense, no? com, com és que jo vaig començar a pensar en la idea de fer cine i tal. I, clar, recordant-me com quan jo, tenia, quan, quan jo tenia 14, 15 anys, 16 anys, que anava, anava al Cinepot, així a Gandia, era, era l'única oportunitat que teníem de veure un cinema un poc, un poc diferent. Òbviament, quan, jo era, quan, quan jo era un, un, un xiquet, pues, sí que anava pues, al Cine Paz, al Cine Torreó, no? estes, estes cines que ja, que ja no existeixen, no? Més, més comercial, a veure les pel·lícules que, que tots veien quan érem xiquets, no? que me'n recorden ara veure pues, ET, els Goonies, etc etcètera. no? Però és veritat que com que n'hi havia aquesta oportunitat de fer eh, d'anar a veure un cinema diferent. És veritat que jo, eh, els, primers, els primers encontres que jo vaig tindre amb un cinema d'autor, un cinema més, més diferent, no? eh, va ser, va ser al, al, al Cinepod. Mm. Me'n recorde de, de veure, per exemple, pel·lícules de Zhang Yimou, que és un, un director xinès que, que, que bueno, que d'aquelles eren com, bueno, pel·lícules, no sé, no? diferents, estranyes, però que van quedar, van quedar, no? Hal Harley també, no? un director independent americà, eh, i altres, no?, que, que, bueno, es van quedar ahí, no?, es van quedar darrere i sí. finalment va ser, bueno, pues per què no fer, fer cinema. I ara eh, estar en, en Gandia i ser referent per als actuals estudiants del campus de, de Gandia, eh, suposa que és satisfacció o es fa una situació estranya? Bueno, és una responsabilitat també, no? eh, però bueno, jo crec que per a mi és, fa també una... Bueno, és, un, és una responsabilitat, també és un, bueno, una certa, un cert orgull no? i un premi, i també és una manera de recircular, no? també, de, de que continuï pues, això, que no només tinguin accés els estudiants a un cinema més més, bueno, això, més comercial, més, més convencional, sinó que també tinguin eh, accés a altres formes de, de, fer, de fer cinema, no? altres mm. cinema, un cinema fet en altres idiomes, per exemple, que no són sí. només els idiomes eh, majoritaris, no? com el castellà i l'anglès, en aquest cas en valencià, en gallec, que s'han fet, eh, on jo he fet part, part de les meves pel·lis, no? I, i crec que això també, donar accés a una certa diversitat, perquè el cinema també és divers, crec que és interessant. Eh, Parlem d'Arraianos, Pícnic i sobretot Longa Noite, el darrer llargmetratge, eh, que clar, ens situa en aquestes dures experiències viscudes en, durant el franquisme, una etapa dura, històrica, dura però que no hem d'oblidar. No eh, com sorgís el, el treball de, de Longa Noite? I com te'l te planteges? Com el treballes? Doncs és una història un poc, un poc llarga, perquè jo de fet em vaig començar a interessar no com, eh, no com director de, de, de cinema, uh -huh. sinó més com a, com a, com a ciutadà, diguem, Eh, quan l'any 2014-2015, que estàvem patint així, una crisi econòmica i política molt, molt important, oh. Doncs jo vaig començar, a, com, a, com a ciutadà, com dic, a intentar trobar respostes de per què, per què les coses estaven passant com estaven passant. No? Parlem dels anys quan, quan estàvem la, la prima de riesgo, no? havia la crisi que si ja intervendria Europa, els de, eh, desonaments, molt, no? hi havia moltíssims, el tema dels bancs, la corrupció política, no? els, els papers de Bárcenas, i tot això jo buscant respostes vaig començar a llegir primer perquè, que, perquè jo pensava que era el moment diguem, fundacional de la meva generació i de l'Espanya moderna, que és la transició, i vaig començar a llegir, però no. intuïtivament, molt ràpidament, em vaig, vaig pensar que, o vaig, vaig donar compte que, que potser hauria d'anar un poc més enrere per entendre un poc eh, certes coses com estaven passant i per què estaven passant i com estaven passant. I ahir és quan vaig arribar a, a llegir, a començar a llegir, un coses que, que ja dic, la meva generació no, no coneixem molt, que és sobretot aquells primers anys del franquisme, no? aquella primera dècada. I ahir es vaig trobar amb, amb, amb escriptors com, com Maxau o com altres gallecs com Luis Oane, o Ramon de Valenzuela, fins i tot una... No era escritora, era una farmacèutica de Gandia, Ángeles Malonda, i vaig començar a llegir d'una manera un poc compulsiva, Que, arribar que vais a llegar un momento que vais decir, bueno, yo creo que así ni a una ni a una película, ¿no? A mí lo que me interesaba no era tan recrear la historia de esos primeros años de franquismo, el qué el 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 va a pasar, sino cómo va a pasar, ¿no? Lo que me interesaba era hacer un bueno, una sí, una, un, un contar un contar cómo funciona un sistema totalitario y quiénes conexiones puede, puede podem tenir amb, quin, quines coses encara poden estar presents en la nostra actualitat. No? I, tot això treballes el que no hi té amb, actors no professionals, amateurs. Per què aquesta decisió? Volies que la pel·lícula en si la història tinguera més, més força? Tal vegada, no sé, quina raó? Sí, és, té, que veure, que veure amb, això. És, és una forma de treball que jo, jo crec que, que els actors professionals Eh, tenen molts avantatges, però també és veritat que, que és, un, ara és la forma ma, majoritària de, de, de treballar el cinema, però també és veritat que en la història del cinema en trobem molts eh, exemples de cineastes que per a mi són un referent, com Bresson, com Pasolini com altres que són menys coneguts, però que per a mi són molt influents, com Estrab Llullet o Pedro Costa, que són tot, una, bueno, tot un ventall de, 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 de directors de cinema i directores que, que han treballat amb, amb, act amb actors o actors no professionals. Crec que donen una altra forma de de veritat i de, i de realisme i d'autenticitat als seus personatges que encarnen que, que a mi, no sé, jo em trobe, em trobe molt, molt còmode treballant mm. d'aquesta -hmm. forma. Eh, ara eh, anem a fer un punt de banda perquè anem a a completar esta, este programa d'avui, eh, hem aprofitat eh, la presència de sí, a Gandia eh, lligada a un llibre que està directament lligat a més context històric, ara en parlarem, però una pregunta, aquells, estudiants joves eh, que estan ara eh, tenen el futur Laborar en cara no ordenar Aquí es personas eh, estudiantes que podrían dedicarse al mundo del cine eh, ¿qué habrían de tener en cuenta? ¿Tienen algunos, algunos consejos básicos eh, que no habrían de, de, olvidar? ¿De olvidar? Yo no sé. ¿Y si de Gandía evidentemente podría ser sí. el primer consejo? Efectivamente, el que va a decir es eh, primer tindre Tendré cosas que contar, o sea, tendré experiencias propias. Uh -huh. Creo que el cinema es eh, ir a un encuentro, ¿no? A lo exterior, a la realidad, a lo, lo que tenemos, Siga un, un encuentro a la actualidad o siga un encuentro más histórico, pero se ha, ha de tener un. se de tener como. no sé, o experiencias, ¿no? O vida, ¿no? Uh -huh. I després tindre en compte, com deia abans, que, bueno, que és una carrera de, de, de fons, no? Crec que... De fons que, i d'obstacles. I d'obstacles, exactament, <laughs> i que no s'ha de buscar o no només, o no només un, un èxit immediat, sinó treballar que, bueno, per al futur, no? Pot ser, pot, pot, eh, pot, ser, com dir-ho, Uh, pot semblar que és un poc, uh, no, sé, com, no sé si la paraula és pretensiós, però un poc dir, no? treballar cap per al futur, no? I per a... però bueno, fer les pel·lícules per als, per als que veuran les pel·lícules d'ací uns anys també. No? Crec sí. que quan, quan un escriu o pinta o, o, fa qualsevol cosa, o fa educació, per exemple, no? que és el cas dels meus pares, mm. que han sigut eh, educadors professors, pues sempre estàs pensant en un futur, no? i això és el que crec que, que s'ha de tenir en compte. No? Mm. Eh, demanem que no te vagis molt lluny, no, perquè anem a fer el sí. punt i, i seguit en este programa. Eh, comentàvem, el Ull Enciso, així tenim el, tot el programa, eh, Casa de la Marquesa, presentació del llibre Aquí no hem vingut a estudiar, el eh, amb les seues eh, pel·lícules. Eh, després també hi haurà curtmetratges i això és dur, eh, també es treballa en el campus de Gandia, perquè hi ha estudiants que voldrien tindre un futur laboral com el que té Eloi Enciso. Però dèiem, aquí no hem vingut a estudiar. Presentació del llibre amb el seu autor, que el tenim amb nosaltres, Enric Junel, molt bona vesprada. Eh, bona vesprada. Bueno, aquí no hem vingut a estudiar. Eh, Eloi Enciso l'acompanya. Podríem dir que la història en la qual es situa, el context històric en el qual es situa, eh, aquí no, no hem vingut a estudiar, està directament relacionat amb aquesta època dura històrica com és el, el franquisme. Sí, sí, ara escoltava l'Oi Enciso que ell deia rellegir la transició no n'hi havia prou, ell tenia necessitat d'anar una mica més enrere i podríem dir que el meu llibre, aquí no hem vingut a estudiar, està publicat en, en català i també en llengua castellana, doncs fa un exercici d'aquesta mena, és a dir, d'explicar en primer lloc com el clima que hi havia al país immediatament després de la Guerra Civil, els focus de resistència activa al franquisme que van existir, que han estat alguns d'ells una mica oblidats, però que van existir, en uns anys molt importants en les que les coses haguessin pogut prendre una altra direcció, com van ser l'any 45, des de l'any 45 al 47, bàsicament, els anys immediatament posteriors a la, al final de la Segona Guerra Mundial i després ja els, els anys que van venir eh, després. El llibre després se situa bàsicament en un, a l'interior de la presó de Burgos i en una discussió política que va tenir lloc a la presó de Burgos. Clar, en esa presó de Burgos, eh, exactament, prisión central de Burgos, era el seu nom oficial, ahí es parla de la escuela de la prisión. Eh, un tal Manuel Moreno Mauricio, que no pensaba el mateix que Ramón Ornazábal, Así vingut a estudiar, com pensava Manuel Moreno, que antes ja escola, no? Eh, podem dir oficial, però després eh Ramón Ornazabal aquí no hemos venido a estudiar. Ahí s va a crear un ambient de en esa presó? Sí, efectivament. bé, la vida a les presons al franquisme va ser dura, molt dura amb diferents graus de duresa en funció dels, dels anys, és a dir, no és el mateix els anys curar finals eh, dels 40, que els 50, que els 60, la situació va anar evolucionant. La seva primera f... obsessió o feina, el que vulgueu dir, era assegurar-se la subsistència, la supervivència. Sí. Un cop la supervivència va estar garantida a través de grups comunals de suport mutu, el segon pas va ser intentar crear una, una xarxa d'estudis a l'interior de la presó aprofitant l'existència de l'escola oficial, no? La, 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 que donava la política penitenciària, doncs, donava la possibilitat d'aprendre algunes, algunes coses. I una escola gairebé de, de formació política a l'interior de la presó de Burgos, que això fa que en aquells anys comencés a circular la llegenda de la Universitat de Burgos. La Universitat de Burgos era la presó de Burgos on s'hi sí, estudia molt. Als anys 60, després de les vagues del País Basc i, sobretot, d'Astúries, l'any 1962, molta gent a Espanya de l'oposició va tenir la sensació que el franquisme estava a punt de caure, perquè d'alguna manera donava la sensació que es començava a perdre la por al franquisme. També és veritat que l'economia estava començant a canviar i aleshores a dins la presó es va suscitar una discussió sobre la durada del franquisme, és a dir, dels que creien que efectivament el franquisme en aquell moment estava a punt de caure, de que aquestes vagues i que el clima de contestació que començava a haver-hi a la societat així ho indicaven i els que eren més escèptics sobre això. No era una discussió purament teòrica, era una discussió que, que tenia conseqüències pràctiques en funció del que ells havien de fer, si ho bé dedicar-se a seguir estudiant o bé dedicar-se a l'activisme, a la protesta, és a dir, a arriscar la seva, a aquestes estructures molt fràgils que havien construït dins la presó amb virus virtut d'un major activisme. No? I per tant va ser una discussió aspra, difícil, i en aquest, al mig d'aquesta discussió algú va dir aquí no hem vingut a estudiar. La conclusió del llibre és una altra. La conclusió del llibre és eh, aquí hem vingut a estudiar. Eh, sobretot d'aquesta formació política, no? en aquest context de la, de la presó. Eh, clar, vostè comentava, va en el 62, quan a motiu eh, d'aquesta vaga en, de, la, de la mina en Astúries, de, dels canvis en l'Església Catòlica, del naixement de les comissions obreres, clar, tot això feia pensar que el franquisme tenia els dies comptats. Sí, la societat espanyola d'alguna manera comença a despertar-se de la postguerra als anys 60. Van ser diversos factors que van confluir des de primer, un en canvi de la situació econòmica, un cert millorament de la situació econòmica com a conseqüència del pla d'estabilització de l'any 59, la obertura econòmica a l'exterior, l'arribada del turisme, per exemple, que va tenir implicacions de caràcter cultural innegables. Després, el, el fet de que efectivament va reaparèixer el conflicte social a Espanya, la migració, la migració és un fet molt important la migració interior des del camp i sobretot del sud cap a les grans ciutats però també la migració des d'Espanya cap a altres llocs, per exemple la migració cap, cap a Alemanya això va capgirar moltes coses o sigui, van ser uns anys de molt, de molt canvi per tant anys en què es prestaven el problema era la interpretació del canvi penso que aquesta és una de les constants de la història, no? és a dir, en el moment en què els moments que les coses comencen a canviar és molt difícil, de vegades s'intueix que el canvi es produeix, però és molt difícil endevinar cap on va el canvi. Per exemple, penso que en aquest moment fem altre cop una situació així. Després de l'epidèmia sabem que estan passant coses que no, ni tan sols eh, eren imaginades. Ara de cop i volta les, les matèries primeres valen molt més diners, eh, torna a venir la inflació i no sabem, sabem que està passant alguna cosa sí. i no sabem ben bé eh, què és el que està passant i per tant la traducció pràctica d'aquesta percepció del canvi, què hem de fer, és la gran pregunta. Què hem de fer? Sí. Deixar de, de consumir molt? perquè el planeta no s'apagui, intentar fer una vida el més normal possible, una mica més moderada, anar-nos en tots de festa perquè el món s'acaba. Eh? Què hem de fer? Pues aquesta, però clar, el que hem de fer depèn del que interpretem del que està passant. Doncs en una altra escala i en unes circumstàncies molt més dramàtiques que les actuals, això és el que va passar a la presó de Burgos a l'any 62. En registres diferents, com acaba de vostè, la incertesa sempre ens acompanya, és el que, el que tenim. Eh, Voldria, Eloi, que t'afegiries per acomiadar ja el, el temps d'avui del, del magazín. Eh, podríem dir que tant des del punt de vista del cinema com des del punt de vista de la literatura, aquesta etapa eh, podria donar encara molt més de, molt més de sí. Hi ha aspectes concrets que es podien treballar des de la literatura i des del cinema. Jo voldria que es donés una valoració a cadascú. Home, 40 anys d'història donen per per molts angles de visió. Jo crec que sí, que hi queden, queden, encara alguns relats per escriure i algunes pel·lícules per fer. Moltes pel·lícules per fer, acaba de dir. Jo crec que sí, jo crec que totalment d'acord, sobretot per a, i més per a la meva generació, que no la van viure directament i que o no se'ns ha contat directament o el que se'ns ha contat era molt una, una versió molt sesgada no? sí. del que va passar i i ahí está el llibre de d'Enric Juliana per a és un, un clar exemple, no? Uh -huh. Jo jo he après moltíssim, no, llegint el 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 llibre, eh sobretot perquè inclús per als que probablement van viure aquella a, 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 aquella etapa i i, i coneixen les microhistòries, no, la criptohistòria, no, com deia un dels un dels que comentàvem la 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 portada del llibre. Uh -huh. La contraportada eh, eh, està, està plena, està plena de, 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 de microhistòries, no? I aquestes sí. són, són moltes i, i ha, bueno, sí, ha... es podrien fer moltes, sí, moltes pel·lis. Doncs mm. pues bé, hem utilitzat eh, com a excusa, aquí no hem vingut a estudiar el llibre d'Enric, de, la pel·lícula Longa Noite, de, de Loi, eh, per a parlar d'aquest context, però això no ha fet més que començar, continua en marxa, si tenim eh, focus Eloi Enciso el en esos espais com és la Marquesa que ha tingut lloc aquesta presentació de qui no hem vingut a estudiar, eh, tenim el Cine Pot Teatre Serrano i el campus amb tallers adreçats, tallers de cinema evidentment adreçats als futurs directors de cinema, com és el cas d'Eloi Enciso. Eloi, moltes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Enric, moltíssimes gràcies. Moltes, moltes gràcies. Posem nosaltres el punt final a aquest magazín. Ja sabem, poden acompanyar-nos també cada dia a través per streaming, a través de la web telesafor.com. Ens acomiadem des d'ací, des de la Casa de Cultura de Gandia. I si tenen ganes de més, ja saben trobar-nos ací, en Telesafor.